doncs, en aquests moments veiem aquí davant del presbiteri el gegant Guifré el Pilós de Ripoll, el gegant Jaume I de Lleida, tots dos gegants construïts per la sastreria teatral Casa Paquita dels anys 1945-1949 i tots dos amb escultura de l'artista modernista Lambert Escaler. Per tant, són dos gegants germans bessons, els dos únics que subsisteixen en l'actualitat.
consta que no toquin els cotxes. No, ara veiem. Thank you.